Nois i noies, no sabeu qui sóc? Sóc la Fumera, un ajudant de Ses Majestats. I ara ha arribat el temps de feina per mi. La meva feina és observar durant tots els dies de l'any els nens i nenes, per després explicar-ho als reis. La Fumera veu totes les coses bones i dolentes que feu, a l'escola, al parc, a casa, al teatre. Mai la podreu veure, ja que sap amagar-se molt bé. Quan algun infant l'intenta veure, fa fum i s'esfuma.